Amb motiu del Dia de la Infermeria, s'ha celebrat al Col·legi Oficial d'Infermers de Castelló un acte homenatge als seus professionals. Un acte molt emotiu, no? A tota una vida de treball dedicada al cuidado de la gente y a su profesión, en contacto con el dolor, con el sufrimiento y también con las alegrías. Es un día de festa, es un día bonico y es un día de recordament, fundamentalment, i recordar-nos a tots pues, que l'infermeria és una profesió que està viva, que és dinàmica i que només té un objectiu, que és el benestar de la població. La finalitat d'un col·legio passa per ahí, no solo tiene que ser el garante de la ordenación de la profesión, sino también tiene que ser la institución que de alguna forma reconozca el trabajo diario de las enfermeras y enfermeros, en este caso de la provincia de Castellón. El Servei d'Oftalmologia del Consorci Hospitalari Provincial de Castelló ha estat condecorat amb la gran insígnia d'or per la seva trajectòria professional. Vam començar en un servei molt xicotet de 4 oftalmòlegs i 2 enfermeres i ara som un servei en el que n'hi ha 15 oftalmòlegs i som 10 infermeres i 10 auxiliars sanitaris. En el seu dia érem l'únic servei de la província que fem tractament de màcula, fent la teràpia fotodinàmica que no se feia en altres hospitals. L'oftalmologia és la gran desconeguda de la medicina. És una especialitat molt tecnològica, és a dir, els infermers tenen agenda pròpia, igual que el metge. Tanmateix, l'associació Esmara Benicàssim con el Sàhara, integrada per famílies que realitzen activitats culturals, socials i sobretot acollida de xiquets i xiquetes dels campaments de refugiats del Sàhara Occidental, ha rebut un donatiu de 750 euros. Els diners van exactament al projecte que se denomina Vacances en Pau, que consisteix en portar xiquets durant l'estiu en famílies acollidores de Benicàssim, al voltant de Benicàssim, la província de Castelló, per a que passen 2 mesos en aquestes famílies i que aixina pasen también una revisión médica. Obviamente, nos gustaría que la situación fuera diferente porque no es de agrado, pero por lo menos ellos, mientras los niños están aquí, bueno, yo hablo por mi experiencia, mientras nosotros estamos aquí, nos hacen sentir muy bien. El col·legi ha homenatjat també a 8 infermeres amb 25 anys de professió i 33 infermeres que s'han jubilat el 2007. Son 25 años muy bonitos, como se han nombrado aquí, ojalá estos 25 años o 30 o 40 más que estemos en esta profesión nos den tanta satisfacción, porque la verdad es que es una carrera preciosa, es una carrera que te da momentos muy duros, pero al mismo tiempo los momentos buenos te compensan 100%. Que las matronas estamos muy acostumbradas a tomar decisiones, ¿no? Porque bueno, durante mi vida profesional, pero la matrona era la única profesional cerca de la mujer de parto, ¿no? Y teníamos que tener muy claro cómo diagnosticar para llamar al profesional en el momento justo, porque, ¿no? Y al mismo tiempo teníamos la responsabilidad de la madre, pero también del niño no nacido. La insignia de col·legiada d'honor ha estat atorgada a Maria Dolores Navarro, més coneguda com Lolita Navarro, matrona amb més de 50 anys de professió i més de 22.000 parts assistits. Mi labor ara és preparar totes les parelles de Castellón, dedicar-me després en el postparto a la lactància, és a dir, ara és docència. La medalla de honor del colegio me ha hecho mucha ilusión, porque son los propios compañeros de trabajo la que te lo han otorgado. Actualment, hi ha a la Comunitat Valenciana al voltant de 24.000 infermeres i infermers col·legiats, dels quals prop de 3.000 són de la província de Castelló.